Expedient Zack. En un aquari hi ha dues piranyes, una mascle i l'altra femella. Si a cada generació es dobla el nombre de peixos, però en una de cada 3 generacions es redueix a la meitat, quantes n'hi haurà al cap de 7 generacions? Una, però molt grossa. Per què m'he matat tant? La profanadora de tombes. Benvingut a la profanadora de tombes. Tara, en recordes l'objectiu del joc? Trobar les 9 ciutats d'or. A qui se li acuten a la selva amb pantalons curts? Amb la quantitat de paparres, sangoneres i aranyes que hi corren. Abans de criticar-lo, fes-hi un cop d'ull. Com vulguis. Diu que seleccioni les armes. Sí, a veure. Tria les ulleres de visió nocturna, l'escala de corda i... el sceptre d'Osiris. En Zack deu ser com el seu pare. Segur que hi ha un grapat de noies que li van al darrere. Llavors no ens semblem tant com dius. Oh, no siguis tan modest. Hola, nois. Hola, senyor Greenwood. Hola. Un te fred? És una veïna del mateix replà. Li tira la canya descaradament. Només fa un mes que es coneixen i ja s'ho ha muntat per baixar a fer la bugada els mateixos dies que ell. I això rai, a mi em tracta com si fos el rei de la casa. Ui. És la nòvia del teu pare? No, no és la nòvia, és una veïna. Està massa enfeinat per pensar en dones, ell. A l'edat que té ja és tan sol? M'estranyaria. No, de debò. Al matí els entrenaments d'hoquei, al cap de setmana a cine... Divendres anem a veure Pallassos assassins 7. Escolta, que no s'ha fet monjo. Tard o d'hora trobarà algú. Algú amb els mateixos gustos que nosaltres. Com ara... la Tara Bond. Au, va. Vols que una dona que es dedica a profanar tombes es passi la vida veient a jugar a hoquei? Ui, les 5 tocades me'n vaig. Sí, és clar. Et vas a comprar el videojoc, oi? No, i no m'agrada fer hores extres. Demà, més piranyes, menys criptes, millors notes. D'acord? Adéu. Adéu. Ja era hora. Tenia ganes que se n'anés. Ara podrem parlar. Tu i jo sols. De què? De treure'm d'aquí. Que hi has parlat? Amb la Tara Bond? La profanadora de tombes? Sabia la meva contrasenya i tot. Burros. Era un ou de Pasqua. Un què? Uns continguts extras que els autors incorporen als videojocs. Una mena de broma privada molt difícil de localitzar. Pitjar l'intro i prou. Oh. Que va de debò. Està atrapada al joc i en vol sortir. Què esperes, doncs? Fes-la sortir. I en Cabat? L'amago sota el llit? No se t'acut enlloc més. Tanca la boca, que et cau la bava. Què passa? De qui parlàveu? De la Tara Bond. En Zack ja ha parlat. Normal. Tu no pateixis. Algun dia et trobaran una cura. Què? Ja no estàs en contra de les senyores que van amb pantalons curts per la selva? La Tara Bond es posa el que vol i quan vol. És un bon exemple per les noies. Ostres! Segon nivell! Sóc la pera! Acaba de trucar el professor de gimnàstica. Avui no pot fer la classe. Estic a la seva disposició. Vol que els hi ensenyi a marcar el pas a aquesta colla? Els passos que tu saps ja no estan de moda. No, aneu fent voltes a la pista i ja està. Au, som-hi. Una hora corrent? Tindríem temps d'arribar als afores i tornar. I no som tan idiotes, oi? Tinc un pla B. Anem a casa d'en Zack i estudiem el terme Tara Bond. I la gimnàstica? L'exercici el farem igual, però d'una altra manera.
profanadora de tombes. Zac, on eres? Tenia una classe. I en Jerome? Fent morros. Volia estar sola. Està molt pesat amb això de compartir-ho tot. Com si no haguéssim estat a punt de morir plegats 50.000 vegades. Veig que has portat en Cam i l'Spencer. Que els coneixes? En Cam és un gran admirador meu. Es compra totes les revistes que porten fotos meves. I m'ha enviat més d'una carta d'amor a la pàgina web. Però això ho feia quan era petit. Les revistes encara les tinc, un dia valdran molts diners. Sí, ja pots anar dient. Ell sí que m'ajudaria. No, jo també et vull ajudar. Però el pare també viu a casa i no és gaire partidari dels canvis. Segur que li caic bé. I tant. Saps què passa? Que no vol que tingui tractes amb profanadors de tombes. Doncs ja està, torno al joc abans que arribi. T'ho prometo. No et pots ni imaginar com n'és d'ensupit viure aquí dins. Plantes carnívores, caníbals, arenes movedisses, cada dia el mateix. Em moro de ganes de conèixer el món real. La contaminació, l'aigua amb clor, les hamburgueses amb formatge... I nosaltres que no hi donem importància. Va, l'hem d'ajudar. Em substituiràs? Què? No, un moment. Aquí no s'ha dit res de substituir-te. Hem de mantenir l'equilibri entre els dos mons. Esclar! Si no, els podríem destruir. Bufó i intel·ligent. Hi vas tu? No m'hi emboliquis. Hauràs vist un programa informàtic des de dins. No ho pot dir tothom, això. És veritat. A més, un científic de debò no s'ho pensaria gens. Bé, suposo que si em quedo al primer nivell, vaja, si un dibuix animat se'n pot sortir, no deu ser difícil. Ja està, ja tenim voluntari. Què fem? Spencer, tu agafa el joystick. Zac, tu tecleix això. Alt, control, suprimir, incendis. Què és aquesta oloreta? No m'ho digueu, a veure si ho endevino. Amoníac, clorhidrat sòdic, detergent, amb bioalcohol? Ostres, tu és... De debò. Una mosca vironera. No té preu. Com a suplement proteic. Benvingut, jugador número 1. Preparat per convertir-te en un profanador de tombes? Crec que m'agradarà el món real. Una serp gegant s'ha esmunyit dins el recinte. Un dels dos eliminarà l'altre. Tios, ja tinc prou informació. Sisplau, feu-me tornar. Has esbotzat la porta. Que no s'obren així. No estava tancada amb clau. I aquella? Aquella sí, però això no vol dir que... De conya! Menys a fora no hi ha portes. Et recordo que visc en una casa de pisos. Trucaré al porter, tu procura... que surti al carrer. I l'Spencer què? Està explorant nous territoris. Què més pot demanar? Cam! Zac! Ajudeu-me! Vinga, home, no et donis per vençut. Concentra't. Integra't en el joc. Pensava en una ajuda tangible. Eficàcia demostrada amb escarbats, carnívors, sangoneres i serps. No el feu servir contra gripaus gegants. Quin fàstic de selva. Molt bé, jugador número 1. Què és això?
caníbals. Greenburg! On vas amb la cangur? Sóc No, la... és la substituta de gimnàstica. I què ens pensa ensenyar? El que es porta aquesta temporada? Ja et convindria, però no. El món és una selva. Algú us ha d'ensenyar a sobreviure-hi. Mireu, sou a l'Esfigi i trepitgeu arenes movedisses. A la residència que tenim a l'Esfigi no hi ha arenes movedisses. Doncs res, imagina't que t'empaita algú més alt i més fort que tu. Què fas per defensar-te? Truco a l'advocat del pare, 180... No veig cap telèfon, tu sí? No. Ara tu, procura no caure esquitxeries als companys. I després... una sessió d'aeròbic, una taula d'arts marcials i uns quants salts amb corda elàstica. Atenció, jugador número 1. Has entrat al campament dels caníbals. No saben que no és bo menjar tanta carn vermella? Necessito una arma! El sceptre d'Osiris! Que fort! M'he teletransportat! Vinga! Què més? Tu mateix. Arenes movedisses? Spencer, què ha passat? On us havíeu ficat? Quan tornarà la Tara? La Tara? De seguida. No podria ser ara mateix? És que li hem perdut la pista. Què has dit? Perdona, hi ha el pare a la porta. No, Fins Mari, després. Hola. Tara? Què hi fas aquí? He convidat una amiga a sopar. Però si és la Tara Bond. La substituta de gimnàstica, ja ho sé. Hem coincidit a la cafeteria. Es diu com el personatge. No és que se'n digui, és que... Això són plomes de colom. Has anat de caça? Els ha comprat al supermercat. I els que es mengen són colomins. Vaig encendre la barbacoa. Tu prepara'ls. M'havies promès que marxaries abans que tornés el pare. Havíem fet un tracte. Perquè encara no el coneixia. M'agrada molt el teu pare. M'agrada molt el teu món. Em pots dir mama? Deus estalviar una fortuna en mistos. Estic baixant amb Bob pel Kilimanjaro en una pantalla del nivell 12. Què és això tan urgent? Mira-ho tu mateixa. Ostres, notícia bomba! La substituta amb el teu pare. Els hem de separar com sigui. A mi no em miris. Recorre el consell de savis. No t'hauràs d'esperar gaire. Una hora, màxim. Una hora. I per què no puc tornar ara? És que fan una barbacoa. Què? Després vaig anar a Fes per un article sobre barrets. Ostres, jo només he estat a les 9 ciutats d'or. No n'he sentit a parlar. És a prop de Las Vegas? Las Vegas, només el nom ja m'agrada. Segur que hi ha piràmides, i tigres, i deserts que arriben a l'horitzó. Ah, doncs sí, sí. Oh, m'hi portaràs? Quan viatjo, si puc, m'emporto un sac. En Zac el pots deixar aquí. Es pot quedar a dormir al col·legi. I és gran. Ho veus? Vol el pare per ella sola. Estàs disposat a passar-te la vida separant-lo de totes les dones que li agradin? No.
Tota la vida no, però de moment el que necessita és distreure's. M'apuntaré a un altre esport, potser als jocs de taula. Tot això són coses que t'agraden a tu. Però, i ell què? Potser li agraden les dones. Sí, potser sí, però amb aquesta no. És perillosa. No les llencis, les brases. Vols veure què sé fer? Hem de tornar la Tara a l'ordinador. Com? Si no perd mai. Al seu món no. Esclar. Però el nostre no coneix les regles del joc. Està trepitjant les brases de la barbacoa. Es pensa que és la Tara Bond. Ostres. Hem de salvar el teu pare. Aquesta dona està sonada i ara necessita una pedicura. Aprofitem, que no passa gaire sovint. Que tinguis companyia. Per què ho... Els articles que ha d'escriure sempre el fan anar de bòlit. Espores jo a la biblioteca. Què és això? Un lloc fosc i tancat. A vegades s'hi passa dies sencers. Per això fa tant de temps que no pot anar al gimnàs. Oh, va, que només fa un parell de mesos. Bé, potser fa un any ja. Em tranquil·litza saber que si es torna a quedar clavat hi haurà algú per ajudar-me a donar-li el menjar. Va ser una distensió a l'espatlla i podia menjar amb l'altra mà. Oh, doncs millor, perquè ella estarà molt enfeinada buscant feina. De professors de gimnàstica n'hi ha molta demanda. Profano tombes. Què? N'hi ha moltes de tombes aquí a la ciutat? Sí, al cementiri. Com les trobo a faltar, les tombes. L'olor, l'humitat, la corrupció. Vaig a buscar aigua. L'ajudo. Biblioteques, distensions, que n'és d'humà. Sí, és l'inconvenient que tenen els homes del món real. Però t'hi acostumaràs. Quan vegis que anar cada dissabte al minigolf és la mar de divertit, ni pensaràs en París. París? Ui, no t'ho han explicat? Ha sortit la versió 2.2, la Tara conquesta París. Una aventura trepidant en 112 nivells. Es podia comprar a partir d'avui. 112 nivells? Sempre he volgut escalar la Torre Eiffel. Mira, fins i tot han millorat en Jerome. Ara és de la Legió estrangera. Està guapo amb aquest barret. Va, me'n cansaria. Val més que em quedi aquí i converteixi el teu pare en un home de debò. Bé, tu mateixa. Però escolta, si et quedes a viure aquí, almenys aprèn a fer anar el joystick. Voleu que jugui amb un videojoc? Com vosaltres? La vida dels éssers humans pot ser molt avorrida. Per això dediquem una part del temps de què disposem a procurar no pensar-hi. Té? No li interessa, deixa-la. Vine, va, que t'ensenyaré a netejar l'extractor de la cuina. Espera't. Si m'ha de servir per integrar-me més bé... Va, doncs. Una partida. No! No! No feu! I ha caigut. Sí. I les pensa. Sabeu les arenes movedisses? Fan com vosaltres. Es mouen molt a poc. Escolta, em sap greu que hagi marxat sense dir-te adéu. Tant se val. No era el meu tipus. Era... massa, m'entens? Sí, esclar. Què toca demà? Pel·lícula?
Sí, reconec que hi ha moments a la vida que les persones adultes no en tenen prou amb una partida de parxís ben emocionant. És així i ja està. I no passa res. De debò? T'agraden les pel·lícules de sang i fetge? Expedient Zack número 0993, Brosnan, Pierce. Parla l'investigador Spencer Sharp. Com que el personatge de videojoc, la Tara Bond, ha tornat al món virtual, ens haurem de conformar amb les declaracions dels testimonis. No, ara no, que tinc pressa. Qui diria que era? La Tara Bond? Una fan del videojoc una mica trastocada. Com aquells que fan reunions disfressats d'extraterrestres. Trekkings? Trequis. Per davant, per dins. Ni que fos el primer cop. Reunions? Au, home, els diners que hauria guanyat fent cursets de motivació. Treu l'aventurer que portes dins. Jo m'hi hauria apuntat. Sí que s'assemblava a la Tara. Però no havia sortit de la pantalla. Sí, jo diria que era de Winnipeg. Se li notava el deix. Vesca! Tara Bond, Spencer Sharp. Tara Bond, Encara no sé si van fer bé o no. Tio! A veure, com t'agrada més, així o així? Deixa't anar. Escolta, quan hi anem a París?